El claustre de l'Escola Pia del carrer Sant Pere ha acollit aquest cap de setmana una gran varietat de roses, podríem dir que les millors de la zona, que han estat cultivades amb afecte i rebent tot tipus d'atenció. L'objectiu, a banda de gaudir d'una de les flors més boniques del món, era obtenir algun dels premis que hi havia en joc en el marc de l'exposició Concurs de Roses de Catalunya que cada any acull la nostra ciutat. De fet, ja en fa 45 anys que la ciutat s'omple dels colors i de les olors de les roses quan arriba el mes de maig. La inauguració oficial es va fer dissabte a la tarda en presència de l'alcaldessa Montserrat Candini i també el tinent d'alcaldia de Ciutadania, Xavier Arniges. L'església d'aquest centre educatiu va acollir el lliurament de premis de les diferents categories que s'estableixen al concurs. A la categoria de varietats, la guanyadora va ser Berta Nualart. El segon premi ha estat per Carme Valero, de Cervelló, i el tercer premi per la susanenca Txelo Morago. En la categoria de millor rosa, el premi l'ha rebut Teresa Gaudí de Reus i el premi miniatures l'ha guanyat la calellenca Rosa Maria Coll. Els assistents a l'exposició Concurs de Roses de Catalunya de Calella han pogut visitar 13 estands de roses de la categoria varietat i 3 de miniatures, a banda també de les diverses roses que s'hi han pogut veure per tot el claustre de l'Escola Pia. L'exposició de roses d'aquest any ha estat acompanyada d'altres activitats com són la mostra de bonsais i plantes amb test, la demostració de puntes de coixí a càrrec del taller de randes de coixí i també de l'actuació del grup de veneres Els Rogers, que finalment, i degut a la pluja que va caure dissabte al vespre, es va haver de fer a l'església de l'escola.